¿Qué pasa a la biblioteca? De Ana Altamirano Román. El meu pare és bibliotecari i es diu Marc. Un dissabte al matí, quan estava tranquil·lament descansant dels dies d'anar a l'escola tant d'hora, vaig sentir la veu de la meva mare que em cridava. «Júlia, vine, que acompanyaràs el teu pare». Enfadada, ja que no volia llevar-me del llit, no vaig obrir la boca per contestar-li. Al veure que no deia res, la meva mare va pujar a l'habitació i em va dir: «Júlia, en quin idioma he parlat, noia? Oi que m'entens?» «Júlia, vull que acompanyis el teu pare». Jo, molt enfadada, amb gest enrabiat, li vaig dir: «D'acord, ara baixo, però vull que sàpigues que volia dormir més estona». La mare em va fer una abraçada i un petó i em va dir: «Júlia, t'agradarà. Va, vine, canvia aquesta cara». Quan vaig baixar, el meu pare ja m'esperava a la porta i abans de pujar al cotxe em va dir: «Saps, Júlia, avui seré el teu guia d'excursió, perquè això farem una excursió. Et portaré a la biblioteca on jo treballo. Què et sembla?» Aleshores em vaig posar molt contenta. Era la primera vegada que el meu pare em portava a la seva feina i em dedicava el seu temps per a mi sola. No m'ho podia creure. Em sentia però molt feliç. Uns minuts després de sortir de casa ja havien arribat. El meu pare em va obrir la porta per baixar del cotxe. Vaig pensar, quina formalitat. Van travessar un passadís llarg i estret. El meu cor bategava molt fort, immers en un mar de dubtes per saber com era aquell fantàstic espai on el meu pare passava tantes hores i fora de casa. De cop s'obren els llums de la biblioteca i no em podia creure el que veia. Hi havia un pilot de llibres en prestatges, ben endreçats, etiquetats, des del terra fins al sostre, molt alts. Sembla que jo no arribaré, vaig pensar. El meu pare em va mostrar cada racó de la biblioteca i em va explicar de què es tractava cadascun dels apartats i quina informació hi podia trobar. Quan van arribar a l'espai de lectura per la meva edat, va dir-me: «Ja pots gaudir tota sola. Qualsevol dubte que tinguis, crida'm». I em va deixar sola. Vaig agafar una novel·la de ciència-ficció sobre el planeta Mart i quan era a la pàgina 15 em vaig avorrir. La veritat, no vaig saber si llegir tota la novel·la sencera veient com era de previsible la història o anar directament al final. I com la meva curiositat era tan gran, vaig escollir la segona opció. Vaig anar directament a l'últim capítol. Marçal, l'astronauta, va sobreviure menjant les patates que havien sembrat. Ho sabia que acabaria així aquesta història. Vaig sospirar
i vaig deixar el llibre sobre la taula. De seguida vaig veure acostar-se el meu pare. Sabia que la primera cosa que em demanaria seria com m'havia anat la lectura. Aleshores vaig pensar, i ara què li dic al pare? I just quan estava obrint la boca, va arribar un grup d'estudiants. Fins a aquell moment pensava que el meu pare era molt exigent en l'educació dels seus fills i vaig adonar-me que molts nens de la meva edat devoraven els llibres, gaudint de llegir novel·les, que a vegades eren idiotes plenes de fantasia i a vegades també eren molt bones. Un nen que es deia Luke va parlar amb mi gairebé 2 hores. Ell, precisament, havia triat la mateixa lectura que jo. Els esquelets recollits de Mart eren emmagatzemats en una nau especial en direcció al nostre planeta Terra. Va llegir el Luke en veu alta. En aquell instant van intercanviar moltes històries i no vam parar de xerrar. De cop vaig sentir el repicar de les campanes. Eren les 12 del migdia. Ostres, vaig dir en veu alta. He recordat que tinc exercicis de matemàtiques per resoldre. No volia ni mirar el rellotge. Encara tenia prou temps, però tenia 4 problemes per resoldre i, a més, al final havia de fer una conclusió d'anàlisi de tots els resultats, de la qual cosa no tenia ni la més mínima idea. En Luke em va dir, potser et puc ajudar. Tant de bo, li vaig dir. Ens vam concentrar, tots dos, a resoldre els exercicis i, sense adonar-nos, ja havien arribat a la part final. Genial! Ara ho veiem més fàcil. I, a més, amb l'ajuda de taules gràfiques, vaig poder fer les comparacions i els resultats eren correctes. Quan vam acabar, ens vam fer una abraçada molt forta en el Luke, en senyal de victòria. Ho hem aconseguit, van cridar els dos. Des d'aquell dia, vaig veure que la vida d'un estudiant no feia fàstic i que anar a la biblioteca a llegir llibres era molt divertit. A més, podia conèixer nous amics. Però el més important de tot va ser que vaig descobrir el lloc misteriós on el meu pare passava tantes hores treballant i lluny de casa. Per cert, el Luke i jo fins ara som molt bons amics.